Fent la presentació del 26 trofeu Bar Casamís, una família que sempre ha estat en el costat del poblense, agrair-li a tota la família el suport que sempre dona en el poblense. Serà un partit especial, hem de pensar que fa mig any que ningú ha anat en el camp de futbol i demà, dissabte, amb el Poblense Baleares farem una prova que crec que serà un èxit i una demostració a tota Espanya de que se pot anar gent en el futbol. Per això el Servei Municipal, juntament amb el club, han adaptat l'estadi en aquesta normalitat, pintant cada espai allà on les persones se poden seure, tot recordant que l'estadi de la Pobla és un estadi amb 8.000 asientos i demà tindran accés fins a 1.000 persones en aquest partit de futbol. Tornar a tenir un equip a segona B per la Pobla és recordar viejos tiempos, com dèiem, i la veritat és que com que la societat poblera és una societat molt futbolera, en el final hem anat a cercar la segona B, una categoria ja nacional, allà on el nivell de futbol és bastant superior, i bueno, els poblers i les pobleres podran gaudir cada 15 dies d'un partit aquí a dins l'estadi municipal de la Pobla i veuran el poblense a segona B.